que no podem utilitzar aquests instruments, etcètera, no? I per tant, com ho abordem? Bé, primer de tot, no? Diem que la tècnica i la tecnologia no ens ho resolen tot, posant sobre la taula totes aquestes qüestions i sabent que no hi ha solucions màgiques, però que hi són aquests contextos i aquests inconvenients, i però que el que hem de posar l'esforç és d'aconseguir, diguem, que la lectura, diguem, arribi a tothom. Per tant, no és fàcil, no tinc les solucions. Si les tingués, probablement, no sé, diguem, seria una bona... Però en tot cas, hem de ser conscients que passa tot això i llavors a l'hora de plantejar propostes, potser veure com aquests instruments que de vegades ens distreuen, ens atabalen, però que són l'espai natural per a alguns dels joves, per exemple, com els aprofitem per allò que volem fer, que és fomentar o llegir i fomentar la lectura. Al pla hem posat èmfasi en diferents qüestions, però una de les claus per nosaltres també eren els mediadors. Els mediadors en el sentit de les persones, no? Perquè al final en tot hi ha molt del que som capaços o el que fem les persones. Els mediadors no en el sentit de que ens diuen què hem de llegir, sinó d'algú que ens acompanya, que ens escolta, que ens suggereix, que ens ajuda a descobrir les lectures i que, diguem, d'entrada, els mediadors, uns mediadors poden ser les famílies, no? Allà on comença l'acumulació o no de capital cultural, per tant, a vegades ho són, a vegades no ho són, els mestres i professors, que jo crec que teniu un paper fonamental i que ara en parlarem, i sobretot per aquells que a casa no tenen aquest tipus de suport, i després les biblioteques, les llibreries, els mitjans de comunicació, els referents, aquí podríem discutir si són més o menys mediadors, però en tot cas, diguem, tots aquests elements són importants. Clar, en el meu cas, són les persones que ens han ajudat a fer lectors, no? Jo quan hi penso ara, doncs, per mi va ser fonamental la meva mare, que de petita sempre m'explicava contes, encara me'n recordo del Gra de Mill, uns quants contes, i que a casa meva no hi havia gaire recursos, hi havia molt pocs llibres, però que el dissabte quan anava al mercat, doncs de tant en tant, si li havien sobrat diners, em portava un conte. Per mi això crec que va ser fonamental i després que els estius, era un poble petit, no teníem biblioteca, per tant tot això jo no ho tenia, però a l'estiu venia un capellà i em va portar contes, etc. Per tant, per mi aquestes persones han estat clau per la lectura, tot i que jo no n'era gens conscient, fins que vaig anar a la universitat, vaig estudiar Magisteri i vaig tenir persones com en Josep Tió o en Segimon Serrallonga, que eren capaços d'explicar-nos un conte a una classe de 45 ganàpies allà i tots embadalits, no? I aquí vaig tornar, ostres, aquell pòsit que hi havia, crec que és quan. Per tant, crec que és tot això, no?, el que ens acaba fent lectors, és a dir, és la suma de la feina que fan totes aquestes persones i aquests espais on podem anar a llegir, aquests espais, no? I per tant, la clau és aquí on hem de trobar formes per incidir i per millorar. Entre aquests mediadors, ja ho deia abans, per mi el paper dels mestres i els professors és fonamental. Però hi ha una qüestió que per mi és important i ara m'agradaria que enviéssiu la vostra opinió si us ve de gust, que crec que una de les qüestions importants de l'escola ha de ser la garantia de la tècnica o de la mecànica lectora. Perquè si no domines la tècnica i la mecànica, que no ho és tot, llegir hem quedat que no era això, però si no domines això, és tan difícil que et pugui agradar una cosa. I clar, jo penso, això només ho pot ensenyar l'escola. Per tant, per mi, intento ara comentar-ho una mica i després diem si, o discutim si us sembla o comentem un moment, però clar, al final naixem allà, cadascú neix allà on li toca, no? La família no la triem i els entorns són diversos i en canvi, clar, tenim una escola, tenim una sort que hi passem tots per aquesta escola, i, clar, la feina dels mestres i de l'escola
no, està en boca de tothom, tothom pensa que podria fer aquesta feina, ningú s'hi posa a fer-la. Vull dir que d'una banda hi ha esperança, de l'altra recel, desconfiança, però ostres, quina sort, no, que acabem tots passant per aquesta escola. En aquest camí d'aconseguir lectors, no, jo crec que la clau, diguem, és aquesta escola. No és únic, però l'escola és important, és la feina que fem a les llars d'infants, tant de bo doncs puguem aconseguir que hi pugui accedir tothom, però bé, en aquí jo crec que és important, però aquesta, com ho diríem això, diguem, jo crec que la feina aquesta de la mecànica, si no la consolidem bé, si no la treballem bé, difícilment després acabarem arribant al gust i al plaer per la lectura, no? I jo dic, a mi em sembla que aquest aprenentatge de la lectura i l'escriptura només el poden fer els mestres, a mi em sembla, perquè sou els que en sabeu, perquè sou els que heu preparat per fer-ho, perquè és un procés llarg i complex, i perquè el que deia, no? Serà difícil tenir plaer si ens costa. I sense una bona base, tot serà més complicat. I per què l'escola? Perquè està molt bé que les famílies les impliquem, no? Però la família que pot, perquè aquella família que resulta que treballen tots dos, que arriben al vespre estressadíssims, no sé si és bo que els diguem llegiu amb els vostres fills, no sé si amb els fills els hi fem un favor i amb els pares, no? Per tant, a mi, això, aquesta idea de, no sé, fa uns dies vaig anar a una aula, l'aula de P5 amb 25 nens de nacionalitats diferents i amb més de 15 llengües maternes diferents, entre les quals el català no existia. La meravella de veure com treballava la Núria, la mestra, amb aquells nens per aconseguir que tots llegissin i escrivissin en català, no? Penso que és d'un gran valor, i ara quan acabi el curs hi tornaré a anar i segur que fliparé amb tots els avenços que han fet. I clar, no és fàcil això, però no? Que, difícilment ho podem traslladar a algú altre que no siguem nosaltres com a mestres, no? I que maco que és quan fan el clic els nens i comencen a llegir, no? I que tots tenen, com deia la Vanessa Mat l'altre dia en una entrevista, tots els nens comencen amb ganes de llegir i escriure perquè volen entrar al món dels grans, etc. Però que important és que ho acompanyem per no, que no es respectin. Per tant, una idea important per mi era aquesta del domini de la mecànica, encara que després hi ha d'haver totes les altres coses. Això ho veieu clar o penseu que no? Va, Roser, què hi dius tu? No? No ho saps? No ho saps? Clar, a vegades tinc com la sensació que l'escola, com que tots volem, tots en sabem més que els mestres, tots volem dir-los com s'hauria de fer, tots... A mi em sembla que això és una de les qüestions importants com a mestres, els futurs mestres, que hem de posar en valor que som els professionals, que som els que en sabem, perquè si no, hem estudiat per això. En tot cas, no? I per tant, jo crec que aquí hem de fer-nos valer com persones que dominem una tècnica i que la tècnica no és llegir, no n'hi ha prou, però que és fonamental que la dominem. Que la treballem, i que sobretot treballem quan ens encallem, perquè clar, després vas veient que això es va... vas passant cursos i això no costa de resoldre. Per tant, jo crec que una de les qüestions importants i amb la qual volia incidir és aquesta qüestió. Un cop tenim la mecànica, què es tracta? Doncs de perfeccionar i d'iniciar-nos en el gust per la lectura, de mirar, de generar i de contribuir a generar un hàbit lector, no l'obligació de llegir. I vull, amb això, d'iniciar i de contribuir, vull dir que l'escola no és i no ha de ser l'única responsable de la lectura. És a dir,
Això també, o sigui, crec que és una de les coses que ens hem d'anar dient. És a dir, està bé que treballem, com deia, el tema de la tècnica, està bé que iniciem en el gust per la lectura, està bé que fem molta feina que fem com a escola, però no podem ser ni hem de ser els únics responsables de que un nen o una nena acabi sent un bon o un mal lector. I evidentment, què podem fer perquè tot això passi, per encomanar el gust per la lectura i per consolidar aquest hàbit? Doncs és evident que hi ha d'haver llibres, hem de parlar de llibres. Jo sóc partidària de llibres en paper a l'hora de consolidar la lectura de debò. El digital ja el farem servir per altres coses, per buscar informació, per contrastar, per una colla de coses, però els efectes que hi ha sobre aquesta desconcentració crec que ens cada cop ens fan pensar més de la importància que té el llibre en paper. De llibres, jo crec que n'hi ha una oferta plural, diversa, i que a vegades que, no, el que ens costa és tenir prou informació, però tenim gent com Rosa Sensat, tenim des del Departament d'Ensenyament, és a dir, hi ha molts recursos, un dels elements del pla també és hi ha molts recursos però estan molt dispersos i per tant com ho fem per saber tot el que està passant en l'oferta de llibres, però crec que amb això no ens podem queixar, abans ho deia, els editors, diguem, hem de triar la palla, però que hi ha una oferta interessant. Hi ha d'haver estones per llegir a l'escola i no ha de ser responsabilitat només d'uns mestres, sinó del conjunt. Els nens han de veure, des del meu punt de vista, que els mestres llegeixen, no? I per tant, al final, en moltes coses acabem reproduint i per tant això jo crec que és altament positiu. No hem d'abandonar la lectura en veu alta quan els nens ja llegeixen pel seu compte. Al revés, en el pla hem detectat una qüestió important sobre la qual incidirem és tornem a la narració oral i a la lectura en veu alta des de la base. Això vol dir tindrem nens amb més vocabulari, encomanarem el gust per la lectura i per tant aquesta és una peça clau. Hi ha d'haver diversitat, com deia abans. S'ha de poder abandonar un llibre que no ens agradi, hem de fer servir la biblioteca escolar, des que ara ens en parlarà la Mònica, i hem d'anar a la biblioteca municipal i segurament una llarga llista que molts dels que sou aquí ja esteu fent i que jo no us descobriré res, però que crec que és important d'alguna manera anar-hi pensant sobre com ens acabem fent lectors i evidentment, com dèiem abans, l'escola no està sola, hi ha tots aquests altres agents, hi ha les polítiques públiques que haurien de poder incidir en aquesta feina. Les biblioteques, al cap i la fi, són això, o les biblioteques escolars són polítiques públiques. Les campanyes, en alguns casos, que fa 6 anys trio un llibre, que són que quan fa 6 anys t'arriba un val, no? Si ets un nen, t'arriba un nen o una nena, t'arriba un val a casa, però el pots bescanviar per un llibre. Inicialment potser no era una campanya, diguem, no era pensada com en el sentit estricte de foment, però si aquí fas tota una feina que farem a partir amb el pla d'integrar-la en un procés de llegir al llarg de la vida, etc., doncs, i amb un treball específic a les escoles, etc., doncs té molt de sentit. Per tant, les polítiques públiques doncs, també hi han de treballar i en tot cas, res, no sé si em sembla que ja més o menys és el que tocava. Jo només per acabar us volia llegir un text de la Marra Esteve, que en sap molt d'educar i d'ensenyar i que m'ha fet arribar el llibre que acaba de publicar també, un poc que es diu l'Escola Casa de Lectura i que crec que explica o que diu alguna cosa sobre el que no hauríem de fer. A veure... Diu... no? Ella diu què no hauríem de fer. Diu, pel que fa a la pedagogia, vincular la lectura, ella en diu la gratuïtat, ja és tot un full de ruta. I què no hauríem de fer? No podem posar punts positius o arguments verds. No podem dir que compta per la nota. No podem donar premis ni càstigs. No podem fer exàmens o controls de lectura. No podem fer rúbriques a cada pas.
ni tan sols podem dir ni donar a entendre que els que llegeixen són millors o una mena de casta especial, perquè aleshores matem la lectura, la convertim en una cosa acadèmica o meritòria, classifiquem molt inadequadament els alumnes. Per acompanyar aquells que els costa llegir hem de fer una marrada que demana paciència, confiança, tenacitat, però també estratègia, etc. Ella fa aquesta reflexió, no? I diu, no? També parla de Penat i diu, afirma que el jovent és en principi el bon lector que continuaria sent si els adults que l'envolten li alimentessin l'entusiasme en lloc de posar a prova la seva competència, si li estimulessin el desig d'aprendre en lloc d'imposar-li el deure de recitar, si l'acompanyessin en l'esforç sense contentar-se, etc. etc. Per tant, bé, diguem, d'alguna manera volia acabar aquest llibre, no el teniu perquè no acaba de sortir, em sembla que me'l van donar divendres, em sembla que és una bona lectura, com moltes altres allà darrere teniu una selecció, i bé, l'objectiu és això, l'objectiu del pla és d'alguna manera fer la, contribuir a fer lectors en un moment que potser la lectura no té el valor que tenia en altres moments, però que és fonamental, i per tant en això estem. I en això estem, les biblioteques escolars hi han de tenir un paper fonamental. Des del primer dia que ens vam asseure vam dir que havíem de trobar fórmules per fer avançar les biblioteques escolars, i d'això us en parlarà la Mònica.